Tranquilamente sí que con el pollito. Tengo una oferta de abordados. Encara tenim les bases per fer. Quan acabis. No, hi havia un Borja aquí que els ha de fer. Que... Una hora. Hola a tots. Bueno, no sé què us espereu d'avui, de la xerrada d'avui. Jo sóc prefàstic. Si teniu algun dubte amb algú o teniu alguna qüestió, em demaneu. Jo sé que alguna cosa de les que explicaré és molt nova i no s'ha acceptat ni a nivell social, imagineu-vos amb el futbol. Ara n'hi ha d'altres que són molt de lògica. No sé què us ha dit el Joan, de què parlaria. Sembla que havíem fet fa 2 anys o 3 ho va fer una xerrada de coaching. Sí. Bueno, si una de les coses que faig és coaching, però entre el coaching també he fet d'altres coses. Per exemple, ara estava parlant amb el Paco, que hem parlat 2 minuts de les lesions i ho veiem totalment igual. I precisament una de les coses que he estudiat, que és biodescodificació, és una de les últimes coses que he estudiat, diu això, que darrere qualsevol símptoma físic o qualsevol lesió, podem dir, hi ha un conflicte emocional darrere. El que passa és que això és a nivell inconscient. Però només endavant ho parlarem. No només ho dic perquè hi he xerrat uns moments que, des del meu punt de vista, escolteu-ho perquè sap d'aquestes coses. Val? I el nostre cos funciona així. La nostra biologia acaba expressant alguna cosa que hi ha aquí dintre de la nostra ment, que pot ser inconscient, totalment inconscient. Ara veurem també una miqueta la diferència entre conscient i inconscient i que serveix per tot, serveix per entendre moltes coses. La meva idea que plantejo avui és sobretot perquè entenguem com podem rendir. Ja sé que és una categoria que no som professional, però des del moment que estem jugant tots volem guanyar, tots volem jugar, tots ens agrada fer gols, tots ens agrada fer-ho millor. I a més, fa uns dies em vaig mirar l'equip i teniu un bon equip per la categoria i bueno, ara sembla que heu agafat una bona dinàmica, per tant podeu tenir per davant una temporada molt bona. Què considereu que és important pel rendiment d'un equip? Podeu parlar i intervenir si ho vol dir algú. Què us sembla que és el més important perquè un equip rendeixi? Hi ha llibre, no? Si és quasi bé, és una frase feta, fer pinya, però realment al final és això. Clar, aquí aquesta pinya hi ha de portar tothom. Aquí a la foto tenim un esportista d'esport individual, és el Plantador, suposo que més o menys el coneixeu tots. Primer, clar, si jo he de portar el millor d'equip, per portar el millor d'equip he de començar per anar a millorar o portar el meu rendiment al màxim que jo pugui. Quan jo porto el meu rendiment al màxim que jo pugui, llavors estic oferint el millor de mi a l'equip. Quan passa això, si se suma el d'un altre i el d'un altre i aquests fent pinya, el rendiment de l'equip no és la suma del que fa aquest i aquest i aquest, sinó que es multiplica el rendiment. Perquè quan jugueu amb algú que us hi enteneu, amb algú que us cau bé, amb algú que hi teniu bon rotllo, juguem molt millor que quan ens fiquen en un equip que no coneixem ningú, perquè ens hem d'adaptar, perquè no hi ha la complicitat, doncs quan hi ha això, l'equip va molt més bé. A més, el tipus de jugadors que sou aquí i l'entorn que teniu és molt bo perquè es pugui fer això. Aquest és el Michael Johnson, bueno, aquí som molt joves, però fa uns anys va ser campió de 200 metres llisos i 400 durant... No sé si durant 9 o 10 anys no va perdre ni una carrera, em sembla. I va guanyar hores de mundials, olímpics... Què diu? Por más fuerte que sean mis piernas, es mi mente lo que me convierte en un campeón. Per tant, al final, tot està aquí dins.
Si juguem contra qui és la Monistrolenca, que és el que va últim d'aquest grup? Sí. Clar, si juguem contra la Monistrolenca i el partit va 0-0 i 0-0, em costa. Saps? Sembla que pateixo aquell partit. Anem 0-0 contra la Viave i estem corrent tots, com sigui, si estem guanyant 1-0 pot passar dels 90 i bueno, encara que haguem jugat tot el partit a tope, aquella pilota encara hi vaig al 100%, està aquí. Com a pretemporada, juguem amb un equip molt més dolent que nosaltres, juguem contra el Berga, contra un equip més bo, i anem a tope, i encara que només portem una setmana de pretemporada, que sembla que no podríem aguantar un partit. Donem el màxim, acabem rebentats, però donem el màxim. Per tant, al final, és el que hi ha aquí dintre el que fa que puguem rendir més o rendir menys. Només us diu un número 1. Si voleu comentar o preguntar alguna cosa, feu, eh? Va, pel rendiment esportiu, en general, en la majoria d'esports, és una idea, això. Hi poden entrar, es podria debatre moltes coses. Però hi entra les habilitats de l'esportista, és a dir, el que sap fer un esportista dintre de les habilitats, i podríem englobar moltes més coses, que segurament en parlarem d'algunes més endavant. Sí, però això, jo com a esportista, el que sé fer, no només amb el futbol és si sé tocar la pilota molt bé, o si sé interpretar la jugada, si em sé moure, etcètera, etcètera, el meu nivell físic, la interrelació amb l'equip, importantíssim. Quan entrem en un equip nou, el que dèiem abans, al principi em costa un pilot, fins que no... inclús passa als jugadors professionals, a vegades fitxen per un equip i són uns números uns i els hi costa l'adaptació. Vale? Doncs quan hi ha interrelació amb aquest equip i quan aquest equip va unir, és molt més fàcil que es pugui rendir. Això us ho poso perquè és una mica les idees que parlarem avui, o són es basa en el que parlarem. El coaching, heu sentit, suposo, aquesta paraula, ho ha estudiat alguna cosa de coaching, aquí ho ha fet alguna vegada. Va, el coaching, potser més. El coaching, sí, en teoria és una tècnica per treure el millor de les persones. Es fa servir molt amb empreses, amb directius, perquè és on hi ha diners. Però realment els polítics de nivell alt, els actors, directors, esportistes, gent amb un nivell alt amb la seva professió, quasi tots tenen el seu coach particular. On va néixer, com no? Estats Units. Tot i que a Anglaterra també hi ha, potser hi ha els millors que van començar. I va començar amb l'esport, tot i que s'ha estès a empreses, s'ha estès a nivell personal. Què va passar? Hi havia un senyor que es deia Tim Galway, o un nom així, que es va començar a fixar que hi havia... Ell treballava amb esportistes, en aquest cas va fer els estudis amb tenistes, i veia dos tenistes pràcticament iguals, amb les mateixes condicions físiques, amb el mateix nivell tècnic, molt, molt, molt semblants. I quan jugaven, guanyava sempre el mateix. Sempre el mateix. O anava en un torneig i sempre arribava més endavant el mateix. I clar, es va preguntar el perquè, i va començar a mirar i va dir va trobar que hi havia un inner game. Inner game és joc interior. Joc interior. Quin és el joc interior? El joc que passa per aquí dins. Sí? El que ens diu el nostre cap, el que ens diu la ment. Si tenim les mateixes condicions físiques, tècniques i tàctiques, però un aquí té un esperit de campió, o un esperit de sacrifici, o un vulguer més, i un altre davant les adversitats es torça abans, està clar que sempre passarà per davant l'altre, o pràcticament sempre. Per tant, el més important al final és estar aquí dins. Què diu el coaching? Que és molt important marcar-nos objectius, perquè si ens marquem objectius, avancem. Podem marcar objectius com a grup o objectius individuals. Que els objectius no vol dir, que ho pot ser, però no vol dir fer subdavanter 25 gols a la temporada, perquè igual l'entrenador canvia, em posa a jugar de mig, però sí que igual ens els podem marcar més a curt termini, i que siguin un repte, però que siguin realistes, que siguin assolibles. És a dir, puc marcar el repte
ara estic jugant, entro a les segones parts i jugo 20 minuts, doncs a partir d'ara vull entrar 30, i quan entro 30 vull jugar a mitja part, i quan he jugat a mitja part vull jugar a titular. Tant que cadascú es pot marcar el seu, és més, això porta un benefici per l'equip, que cada jugador procuri millorar i avançar. La PNL, la Programació Neurolingüística, és... Bueno, també és una tècnica que jo dic, això ho fan servir els esportistes professionals. Segur que heu sentit a vegades que, per exemple, que diuen que els corredors de Fórmula 1 per entrenar-se molts cops visualitzen, sí? Que se senten, tanquen els ulls i mentalment fan el circuit. La ment és tan poderosa que l'Alonso o el Hamilton o el que sigui d'aquests se senten en una butaca i engeguen i mentalment com si fessin el circuit, i resulta que el fan de memòria mentalment i, per exemple, els estan cronometrant i l'error a vegades és menys d'un segon del temps real de carrera. Imagineu si és precisa la ment, la capacitat que tenim mentalment. Llavors, amb la PNL una de les coses que es fa, que després en veurem algunes altres, és la visualització. Si jo abans de jugar un partit visualitzo, em visualitzo jugant, com jugaré, en quin estat i em creu l'estat, perquè tots ho sabem, quan estem perdent, estem nerviosos, no ens surten les coses, volem anar més de pressa del que toca i llavors no es fan les coses bé. Llavors, segons jo estic, quan estic amb confiança, quan l'equip està jugant bé, estic participant, em trobo molt a gust, sí? I és quan millor ho faig. Doncs abans de començar el partit jo puc tancar els ulls 5 segons i respirar, crear-me aquest estat i sortir a l'estat idoni a jugar, inclús, igual si soc davanter, puc visualitzar celebrant el gol. Si soc porter, fent una parada espectacular, és igual, cadascú amb el seu. Si soc el xutador de faltes, visualitzo com impacto la pilota i com faig gol. Són petits detalls que és igual la categoria que estem, perquè a tots ens agrada guanyar, que tenim l'esport. És competició, sí? Llavors, això ens fa millorar moltíssim. Sense haver millorat tècnicament ni tàcticament, resulta que ho faig tot molt més bé. La bioneuroemoció, o biodescodificació, que és el que hem parlat unes pinzellades amb el Paco abans, aquí no cal que em cregueu, el que us explico ara, perquè segueix molt nou. Per tant, si no ho heu sentit mai, no em cregueu, només aneu-ho comprovant per la vostra compte. Darrere cada lesió hi ha una emoció o un pensament mal gestionat. És a dir, dit de forma vulgar, hi ha una preocupació, hi ha un malestar, hi ha una enfadada, hi ha XX cosa que fa que s'endebiliti una part del cos i llavors, quan estic jugant, em doblo el turmell. Però si 100 vegades he fet un salt més alt i no m'ha passat res. Perquè en aquell moment tinc aquella zona del cos més dèbil. Per tant, és important quan tinguem una lesió preguntar-nos a veure què hi ha darrere, què hi pot haver darrere. Quan acabem la xerrada i anem a sopar, si algú em vol consultar alguna cosa d'això, ho podem consultar. És més, amb la bioneuroemoció, amb la biodescodificació, com li vulgueu dir, s'ha arribat ja a saber que quan hi ha un òrgan del cos afectar, quin tipus d'emoció hi ha darrere. Mireu, abans de pujar, quan faig consultes privades de coaching i de biodescodificació, m'ha vingut una noia per un conflicte que tenia. Però bé, ha sigut 5-10 minuts i ha semblat que ja quasi estava. I li he dit a veure si hi havia alguna cosa més, si li preocupava alguna cosa més. I llavors hem sortit a parlar que fa 3 anys, esquiant, es va trencar els lligaments del genoll, el menisc i un trosset de la tíbia. Vale. Quan tenim una lesió de genoll és que, i si és així forta, ha de ser l'emoció que hi ha darrere, forta, forta, que ens estem sometent a alguna cosa, que pot ser amb el futbol, eh? Si fos a nivell professional és molt probable que fos el futbol, perquè per ells és el més important a la vida. Però aquí aquestes categories pot ser molt ben bé el dia a dia, a la vida. Ens estem sometent a una situació que se'ns fa pesada, que estem sotmesos, que ens agradaria que fos d'una altra manera. I li he dit, i em diu, és que va ser el 30 de desembre i no sabia si anar
a sopar el dia 31 amb un grup, amb un altre, i no m'havia decidit. Dic, home, això que t'entrebanquis, vale, però que et facis tan mal, no. Dic que havies de portar temps, quan és una lesió així forta, temps amb una situació que t'estava sometent que tu no volies. I em diu, bueno, diu, portava tot l'any vivint al pis d'estudiants que no hi volia ser, plantejant-me si marxava, si no marxava. Vale. El que deia el Paco, el cost d'avís ens para, doncs efectivament és així, i s'ho va fer esquiant. Sí, jo també em vaig trencar i per anar jugant a futbol fa molts anys, i ara després de molts anys me n'he donat compte de la frustració que hi havia darrere. Vale? Ja us dic, no em cregueu amb això, no em cregueu perquè sé que és molt nou, i si no l'heu sentit mai es pot pensar que és de tarat. Però ara hi ha estudis ja que ho estan demostrant, això. Hi ha un doctor alemany, el doctor Hammer, o si heu vist, podeu mirar a internet l'Enric Corbera, hi ha gent que ho explica. Vale? I jo tampoc, quan vaig anar estudiant, no m'ho creia, és a dir, sí que pensava que les emocions podien afectar el cos, però que tot, qualsevol cosa que hi hagués alguna cosa darrere, tan clar no ho tenia. Però després d'haver-ho estudiat i haver-ho comprovat amb els companys i amb la gent que pot venir a consulta, no en tinc cap dubte. I llavors, no sé si heu sentit de parlar alguna vegada de la física quàntica, però la física quàntica diu que nosaltres creem la nostra realitat. Clar, això és de manera inconscient. Amb la raó i la lògica, tot això que estem parlant, igual no n'hi ha de raó i lògica. Però hi ha la part inconscient de la nostra ment, perquè nosaltres tenim el cap, sí, o la ment, el cervell, sí, una part que és la conscient, aquí el còrtex prefrontal, que és on pensem, raonem, justifiquem, i diem això m'agrada per això, vull fer això, tal, però és el 5% de la nostra ment. I hi ha tota la ment inconscient, que com que és inconscient no la coneixem, que és un 95%. Sí? Llavors aquí hi poden haver moltíssimes coses. Doncs, sigui de manera conscient o inconscient, nosaltres estem projectant la nostra realitat. I el que acaba manant a la nostra vida és l'inconscient. Saps que de vegades jo dic, jo vull fer això, però no em surt i no puc, i sempre passa alguna cosa. Va, doncs perquè l'inconscient no vol, aporta una, com una programació, és com un ordinador això, de que allò no pot ser. Saps, jo vull agafar el programa del Word, però el disc dur passa alguna cosa que no el deixo obrir, el disc dur seria l'inconscient i no sabem el per què. Per tant, les coses que ens passen que no ens agraden, ens podem mirar amb nosaltres a veure què estem pensant o què estem sentint, i així és una manera de poder-ho canviar. Com que nosaltres a través del pensament col·laborem amb projectar la realitat, els pensaments que tenim influeixen molt en el que ens passa. Llavors, un equip, si tenen un pensament unit, la gran majoria de l'equip, jo entenc que si un jugador pot estar enfadat un dia perquè el canvien, quan és el més bo de l'equip, i el canvien i ell creu que encara que estigui malament aquell dia, seria el que solucionaria el partit. Va, es pot entendre que s'enfadi, poso un exemple. Eh? O el que juga molt poc i el fan entrar 3 minuts i pensa que en 3 minuts no podrà fer res. Hi ha moments que s'entén, però el que hem d'entendre, és bo que entenguem, que si tots pensem en una direcció, estem donant molta força a allò. El poder de la ment és molt gran. Llavors, si tot un equip s'enfoca a la mateixa direcció, al mateix objectiu, el resultat sigui el que sigui el partit, tothom continua fent el que toca, ens comportem com companys, ens animem, això té una força molt gran. I és el que passa, aquí remunta un partit que està perdent 1-0 al minut 40 de la segona part, que passa un cop cada dues o tres temporades, eh? I acabes guanyant 2-1. Això passa quan l'equip està enfocat i quan l'equip va una i quan l'equip va més. Perquè quan l'equip no funciona, si cas ens passa al revés, que estem guanyant i al final del partit, en els últims minuts, se'ns en va el partit. Per tant, el que hem de tenir en compte d'això, que els nostres pensaments creen d'alguna manera forma, tenen energia. Per tant, és important el que pensem. Si hi ha uns companys al camp, el millor que puc fer és confiar en ells i pensar que ho faran bé. I quan surti jo, jo faré el mateix i faré el màxim. Tothom amb la mateixa direcció. És molt simple d'entendre això. Si jo vaig a xutar un penal i estic cagat, què passarà?
vegades. Sí, no, puc fer bo, però la gran majoria de vegades fallaré. Ara, si estic segur, convençut, sento que l'he de xutar jo i el vaig a xutar decidit, normalment faré gol. Vale? Doncs això, això és simbòlic, que es veu fàcil en un penal, és portat a cada moment de joc. Si jo jugo amb por, no ho puc fer bé. No ho puc fer bé de cap manera. És a dir, avui juguem contra un equip més bo, em toca marcar l'estrem d'aquest equip, que és una màquina. Si jo surto amb por al camp, és molt difícil que ho faci bé. Que és normal, tots hem tingut por una vegada, però què puc fer si tinc por? Reconèixer-ho i dir-me, ostres, doncs tinc por. Només el sol fet de reconèixer-ho ja baixa. És com, bueno, no sé si per exemple si heu fet presentacions o algun cop a col·le que ens hem de posar a parlar en públic i que ens fa por quan una de les tècniques que diuen de parlar en públic és quan parles en públic i estàs nerviós, diu, abans de començar, diu, ostres, és el primer cop que parlo en públic, o pel tema no em coneixo, és el primer cop que parlo d'aquest tema, estic nerviós. El sol fet de dir-ho ja et descarrega. Doncs si estem al camp, és molt important que reconeguem com estem. Si jo estic jugant amb por, no puc donar el meu màxim rendiment. Si jo estic patint pel resultat, perquè estem perdent 2-1, no puc donar el màxim rendiment. Sí? Llavors és bo que ens escoltem i que tinguem en compte que jo, i només jo, puc canviar el que tinc aquí dins. Perquè si jo canvio el que tinc aquí dins, el meu joc canviarà. Si jo començo a confiar, és igual, estem perdent 2-1, queden 10 minuts, és igual, jo segueixo jugant, fent el que toca, jugant bé, i si he de donar la pilota, allà, perquè és la millor opció, la dono igual. No me la pico perquè tinc les ànsies. No, jugo com he de jugar, i segueixo. I el fet de tenir el cap a lloc, al final, dona resultats i dona èxit. El coaching us n'he fet una pinzellada. Sí, la PNL, la programació neurolingüística, que és una de les altres tècniques, la visualització és una de les coses que us he dit, i això és molt senzill, inclús en el dia a dia, si tenim un mal moment, això ho podem aplicar dintre el camp, el vestuari i on sigui, el dia a dia. Si jo estic en un mal moment, estic nerviós per alguna cosa, tinc neguit, estic enfadat, jo tenc els ulls i faig 4 respiracions i, per exemple, me'n vaig a un dels moments que me'n recordo de la meva vida que estava més content o més eufòric o amb més força i m'imagino que estic allà i m'empodelló i el meu estat ha canviat. I això ho puc fer al camp de futbol. Jo al camp de futbol en fallo 2 de seguides i depèn del tipus de jugador que tinc, que sóc, depèn del cap que tinc, me'n vaig avall. Doncs no, puc tancar els ulls dos moments i en recordar-me'n del dia que vaig fer 3 gols com em sentia i m'empodelló i he canviat totalment la meva ment i sóc un altre jugador. És que si depèn com tinc el cap, sóc un altre jugador. Doncs suposo que tots això ens hem trobat, que quan aquí pensem que no puc, hòstia, estem perdent, passa el temps, juguem d'una manera i quan estem en confiança d'una altra. Doncs el bo seria que les circumstàncies externes no ens afectessin. El llenguatge, com parlem, és superimportant. Bé? Bé. Suerte que tenemos una del cúbica. Funciona el carregador de l'ordinador? Sí. De qui és el... El projector, el Consell Comarcal. Qui és això? Tranquil, que va cúbic. Va cúbic. Sí, passa la resolució. Oh, el cap de les pistes. No, això és el projector. Sí. Això ho ha de guai, el projector no. Ara hem d'esperar que l'Helena refredi i tot. Has fet tant d'això?
Bufa, la tia. S'ha acabat la calle. S'ha acabat la calle de la frase. S'ha acabat la calle. Sí, però s'ha acabat la calle. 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 S'ha Quería saber en el vídeo de cómo hacer. Excelente. Tú contratas un servicio. Ara ho diu, ho ha visualitzat, ho diu amb conya. No. Però realment... Però des del moment que s'ha aixecat ja li portava aquesta intenció. No, vale? Si ell es pensava que no funcionava, no s'hagués mogut. Sí? Partit perdut. Saps? Si ell creu que es pot fins a l'últim minut, segueix, segueix, segueix... I pot ser, i pot agarrar. Ningú creu en mi, menys jo. I amb els penals igual, no digueu que no. Quan pico un penal, doncs, madre, bueno, és que hem de ser conscients que si hi ha millors jugadors a la gent, els podem deixar. Bueno, serveixes molt per tots els exemples, perquè el llenguatge és superimportant. Com parlem? És molt important. Com parlem amb els companys és molt important. Com ens comuniquem és molt important. Pot millorar, com en parla? Com que l'has tocat? Com parlem, com ens comuniquem és molt important. El que jo transmeto amb les meves paraules arriba als companys. De vegades ens hem tingut un company que ens diu algo que per ganes l'engegaríem a la merda, l'hem engegat a la merda. O si jo tinc un caràcter més tancat, callo. I de vegades no dic algo quan crec que ho hauria de dir. Vale, hem de ser coherents amb nosaltres mateixos. I hem d'entendre que els companys són una altra peça de l'equip com nosaltres. Per tant, com passem la comunicació és superimportant. I no fer sentir malament el company i no fer-lo sentir una merda, com al final és ell el que, amb el que ens diuen, decidim si em sento malament o no. Però hi ha moltes maneres de comunicar-se. El fet de confiar en el company, sigui el més bo de l'equip o sigui el més dolent, sí? Sigui el que estigui més en forma o sigui el que menys, és superimportant. I com demostro com confio? Doncs passant-li la pilota o com li parlo. Sí? Si tots confiem en tots, l'equip va molt més bé. Per tant, com ens parlem és superimportant. Si jo dono missatges d'ànims, és molt bo. No vol dir que no li pugui fer una correcció amb el company, però ho estic fent per millorar el joc de l'equip i per millorar, en el fons, per millorar l'equip. Hi ha una tècnica que es diu la del modelatge, que és, imagineu-vos, el millor cuiner del món, sí? Amb la seva recepta de sopa. Va, de fer una sopa genial, que el món està qualificada d'alguna cosa estratosfèrica. Si nosaltres tenim la recepta exacta, de la quantitat exacta, del temps exacte de tot, en quin moment tirar cada cosa, farem una sopa quasi igual. Poder no serà de 10 com ell, perquè ell té alguna cosa més, però serà, si ho fem tot igual, serà de 9,8 o de 9,9. Sí? Llavors, ens podem començar a fixar amb el jugador que ens agrada, amb el jugador que admirem, amb el que ens agrada com juga, amb el que ens agrada de caràcter, amb el que ens agrada, sí? I copiar dels millors. És a dir, aquí segurament a professional, difícil que hi arribi algú, val? Però podem mirar dels professionals. Està bé, serà la cosa. Podem aprendre dels professionals, podem copiar dels professionals, sí? Podem copiar dels millors. I si jo surto al camp i m'he visualitzat sortir de la millor manera, sí? M'he empapat durant la setmana, he vist vídeos i vídeos de... És igual de... del que sigui, d'un jugador o d'un altre, estic millorant coses, saps? I m'estic creant, en el fons, el que estic creant és una ment que llavors és capaç de portar a terme allò.
És a dir, el Messi pot ser, i segurament és, el millor jugador del món. Però el que fa al camp sí que és perquè toca més ràpid la pilota que els altres. Saps? Fa les coses a una velocitat més alta que els altres. Però realment on està aquesta velocitat? Està dintre del seu cap. És el cap el que dona les ordres als peus, el que dona les ordres d'anar en aquesta direcció o l'altra, de xutar, de dir blau, de fer... Està aquí dintre. Per tant, el que li va tot hòstia és el cap. Sí? Per tant, per això és tan important l'estat en què estem quan juguem. A part del caràcter que pugui tenir guanyador, etc, etc. Va, d'aquí toco un moment el tema de les lesions. Ja us he dit que això, amb aquest tema no em cregueu, perquè si és molt nou i no ho heu sentit mai, pot semblar que no tingui lògica això. Jo fa... quan vaig estudiar INEF, vaig fer els cursos d'entrenador de futbol, tots. Vaig entrenar el Porreig B, el primer equip del Porreig. Sí? Llavors vaig entrenar al Berga i allò que et vas mirant. I ara, quan he començat a estudiar aquestes altres coses, ho he vist. Clar, quan m'anava molt bé, quan jo estava motivat i jo estava al 100%, parlo d'entrenador ara, eh? Per exemple, vaig al Berga, si no va acabar d'anar la cosa. Quan estava al Berga, pretenia motivar els jugadors. Sí? Gran error. Perquè quan havia anat bé amb el Porreig B, o amb el primer equip del Porreig, no em calia motivar els jugadors, perquè ja estava motivat i ho transmetia. Sí? Llavors, si cada un ens ocupem d'un, d'estar motivat un, això va arribant als altres. Tant si l'entrenador està motivat i és el que està davant... Estàs motivat, també? Sí, almenys sí. És genial per l'equip. Ara bé, cada un, tots podem pujar el nostre grau de motivació treballant amb nosaltres. Què fa que a mi em vagi més bé, o no també una temporada, això no és si l'entrenador em fa jugar més o no, em posa el lloc o no. Això són històries que ens inventem, són excuses, perquè si jo volgués, aniria a tope, aniria al màxim i segur que acabaria jugant més. O molt probablement, igual no acabaria jugant allà on vull, però igual tinc un aprenentatge jugant al mig del camp en comptes de davant que em pot servir per l'any que ve ser molt més bon jugador. De totes les situacions es poden aprendre. On ve el complicat, encara professionals i aquí, a qualsevol categoria, és quan hi ha lesions. Va, doncs explicar-me que després d'això, quan vaig començar a plantejar coses, vaig estudiar el coaching, que és una tècnica per treure el millor de les persones. Jo vaig anar a fer un màster de coaching, com que em va servir molt a mi, vaig pensar, hosti, això ho has de començar a fer amb els altres, i va ser quan vaig començar a fer consultes per a altra gent. I llavors anar buscant, i anar seguint vaig arribar a la bioneuroemoció, o biodescodificació, que es diu també, que diu que darrere cada malaltia o cada símptoma hi ha un pensament o una emoció mal gestionada, diguem, perquè ens entenguem. Vale, llavors, les lesions al futbolista normalment són a l'aparell osteoarticular, és a dir, músculs, ossos, tendons, lligaments... Què passa? Doncs que aquella zona està més dèbil i s'acaba...